Plegats pels obres de Sant Pare Vicent Ferrer, de la curació d'una dona endimoniada, vestiu a l'expressiu llenguatge de la representació escènica i en el que no sols es respecta la major fidelitat l'episodi central al que addic el títol del miracle, sinó també, en bona part, el sermó del dominic valencià, que quasi amb les seues mateixes expressives paraules es dona a conèixer unes d'aquelles paraules amb les acostumava a reforçar dins la major senzilla i claritat, la doctrina que exposava. El miracle es feu i el relat seguís contant con numerosos detalls, com el dimoni llançant un últim bram a acabar, però era inútil la seva resistència per fugir, quedant així lliure a la dona, que darrere de ser confessada pel sacerdot va viure molt de temps. Per altra banda, una de les dones ens va contar un dels miracles, un miracle que Sant Vicent li va fer a ella, i a més, un dels homes ens relata en primera persona un dels miracles més comentats i estranys que Sant Vicent va fer a Morella. Total, 4 miracles pel mateix preu. Perdó per la baseta, però vull comentar-los que el fet del procés de canonització hi havia més de 400 testigs, així com s'acrediten més de 860 miracles atribuïts per Sant Valencià. Feta aquesta exposició, no me queda més que donar-li pas a la representació. Con tots vostès, la dona endimoniada. Donar 10 passos al front. Ara, altres 4 a l'esquerra. Contar-ne 5 més arrere. Pegar aixina una volteta. Tirar els braços avant i amuntant la cama dreta fent una cara ben lletja. Che, això és molt fàcil de fer. Que reu és saber de lletra. Uns dies d'estudi més i el meu desig, cosa feta. Lo que més està costant-me és de deprendre lletra a lletra eixes paraules tan rares que és necessari de prenga, per a que així el sortiletgi tinga l'efecte que es prega. Així, per aconseguir fer un coni d'una pedra tancat dins de 4 ratlles que s'hauran traçat en terra, deus de dir, a veu molt grossa i ballant en la cama esquerra, tupali un conilleti, tupali baix paelleta, paelleta i conilleti. Encara se'm queda, més l'altre, res. No puc, no sé com se m'atravessa. Ara que tot això és qüestió d'un poquet més de paciència. Diran que això és bruixeria, art del diable, màgia negra. Pues no senyor, res d'això. Tot això tan sols és ciència. Jo sóc un home modern, per això me dóna febre escoltar a totes hores la mateixa cançoneta. Des que han dit que venia eixe pare a nostra terra, que Fra Vicent és un sant, que son cap un pou de ciència, que predica com els àngels, que va deixant una estela per on passa de milagres, que admira i que meravella. Guilindaines, supersticions de gent deixat que de no res fa un milagre. Això per al que s'ho crega, que jo ja entenc d'eixes coses i he de fer, si el cas se tercia, tants milagres com ell faça, i ja ho veurà el que no ho crega. Che, Hilari, què fas així? Què he de fer? Pues raonar. En qui? Ei, en qui va ser? En mi mateix. Que estàs mal? Deu de tindre molta febre. Si em toques, te trenque el cap. No sigues desagraït. Parlar a soles. No saps què significa el hospital de febre o debilitat? Pues no és ni una cosa ni altra. I ara sóc ja a preguntar. On aneu tan previnguts? A matar els jocs a cas o a veure mentre eixe pare que crec que esteu aguardant? Hilari, no et consentis que eixes bromes sobre un sant.
sigues incrèdul. Si vols, m'he d'esperar a respectar els sentiments dels demés o prepara't, per si acas no estic a lo millor, pensa el garrot. Che, besta, vaig un argument que em dones. Per a certs casos, pintats. Preguntaré d'altre modo, on aneu tan ben armats? Pareix que l'endimoniada del poble aquí frontant i, com sempre, és perillós deixar-la massa acostar, anem a Filiport i ajuntar-la quant abans, en els que tinc ocasió de fer algun desbarat. No us preocupeu, que molt pronte vos podré d'ella lliurar. Qui? Tu? Què és això de trames? Penses animar a tant? Molt pronte he de fer prodigis i molt més interessants que això que fa Fra Vicent. Què dius? Estem admirats. Pues, què és el que penses fer? Milagres d'utilitat. A fer llet d'aigua clara, sense farina, a fer pa, a fer dolços sense sucre i a viure sense treballar. Home, no facis ser Quico, si tot això està inventat. I a tu què t'importa, per així ficar cereal? Para, a mi no em xilles que sóc una autoritat. Pues no te fiques en mi, perquè si em canse veuràs com en 4 manotades i un ungüent vas a quedar convertit en banderola en manco que canta un gall. Anem-se, senyor alcalde, se nos estan fent tard. Està bé, Hilari, així et quedes i ja m'hi he explicat. Aneu-se'n i alertant en ella, no vos vaig a mossegar. Convertir-me en banderola ja mai ho he de perdonar. Què, vosaltres se quedeu? Nos fa molta por anar. El cas és que dona llàstima. Dius que llàstima? Pues clar, També diu això, si la vereu a plegar de prompte, el monyo revolt i la boca espumejant, donant passets acostant-se i volent-vos agafar? se calla i no facis por. Por de què? No estic davant? És que nos dius unes coses? Vos dic sols la veritat, que més de 2 i 3 voltes l'endemoniada plegar, més no cal que tremoleu estiguen al meu costat, perquè si no fora prou, el meu valor ben provat, tinc el recurs d'este llibre per a poder-vos jurar. I què faries en ell? Li tiraries al cap? Faria ús dels secrets que en ell estic estudiant i veuríeu que ipso flato quedava tot arreglat. I això què vol dir del flato? No estic cert. M'agrada i val. Demostra molta cultura i elegància en el parlar. I què és tot això que estudies? Són secrets molt importants que inventaren uns grans savis que visqueren fa molts anys. Si és veritat el que contes, serà molt interessant. Sí, vereu, diu unes coses, té unes fórmules tan grans. Puc fer a les lletges guapes, a les velles llevar anys, trobar núvio a les fadrines i a les xarraines callar, que és, com ja sabeu, lo que ningú ha pogut mai. Més podria endivinar-vos a totes la vostra edat. Hilari, fins altre dia. I jo que tinc molta pressa. Tu també te'n vas, Quiqueta? I què tinc que fer així? Està clar, quedar-te amb mi a xerrar una miqueta. Que me quede a xerrar. Podries dir més amb què? Que no ho saps tu massa bé. Vinga, no em facis parlar. Tu saps que per tu el meu cor bota foll dins del meu pit. Per tu saps que dia i nit Hilari està que se mor. Me'n vaig del riu a la vora en un cantret i una canya per ajuntar la migranya que per tu el meu ser devora. I quan satisfet i astut, crec que estic de tu olvidant-me. En l'aigua veig que, mirant-me, estàs tu, junt a un cabut. I en cada estrella te veig, i en cada flor t'endevine. Per tu ni sope ni dine. I, clar, m'estic fent molt lleig. Ara que saps el que passa, de genolls, en ta presència, espero humilta sentència. Què me dones? Carabassa. Quiqueta, ho pensaràs bé? Hilari, vés a pensar. No has tingut ni pietat? En això no hi ha per què. Està bé, la culpa és meua per haver-me rebaixat. No saps lo que has despreciat quan l'avantatge era teua, però el dia que ho sabràs has de rapar-te la cara. Jo puc apagar el sol i deixar la lluna a fosques, I no ho fas. perquè les mosques dirien que els fas la col, i puc també fer parlar fins un burro en un moment. Altre burro, així present, val més que passes callar. Són a casa su al·lusions? Que no, és una advertència.
perquè tingués més prudència en les teues il·lusions, que a més de ser no molt sant, el anar en briseries a mi em semblen boberies propis d'un pobre ignorant. Si és que el meu consell te val, prova a ser un home de bé, aixina ja ho pensarem. Pot ser que no et trobe mal. Que graciosa és la Quiqueta. I quan que s'ha espavilat, però amic, com m'ha deixat, més li tornaré la feta. A veure, aixina... No, més amunt. Més. Massa! Si t'han donat carabassa, així tens la solució. Esta recepta tan sàvia espera aquell desgraciat que, per fores despreciat, està ja tornant-se gàbia. Se posen 12 pebreres en aiguarràs, en un plat. Se li talla el rabo a un gat. Es busquen 10 sangoneres. S'afits, com així ho explica, uns polvets de pica-pica, el cervell de verderol. Tot fet ja, una mescla fina, se posa a calfar al foc, afegint-li, poc a poc, mixtos de traça i resina. Quan feu ja més, els debades, pues la recepta acaba. La guardeu molt bé guardada i se pren a cullerades. Nota, si feta la prova ella encara no te vol, li pegues en un pudol i altra nòvia et busques nova. Això està molt clar i bé, més a veure qui es quita està i s'engolix esta pasta en els ingredients que té. Que me matas. Però encara estàs així? Què és el que fas? Estudiar. Fos perdut vas acabar, si és que segueixes així. No mereix contestació a tal impertinència. Jo represente la ciència, vosaltres la incomprensió. Més, posem això ara a punt. Vereu a l'endemoniada? Se coneix que està amagada. Ningú l'ha vist. Mal assunt. En fi, què li anem a fer? Anem-se a mudar, que ja està per arribar el pare Vicent Ferrer. Si acaso tu corrigi a mi per eixa dona, el llibre al voltant dona, València d'un bon encís. Ignorant, tros d'adoquí. Ja arribarem a vengança quan tots vejauen que queden eixes bromes sense gràcia. Més... vaig, pensando millor, aprenderé la paraula. Mireu, com fa fugir a una dona endemoniada molt pronte i sense perill. Justament lo que buscava, ja que jo ho prenia a broma. Serà el pobre carabassa? Per a fugir del perill d'una dona endemoniada, deus començar per traçar sobre un lloc de terra plana 3 círculs a caminant, passet a passet i en gràcia. A veure, aixina i aixina. Això està fet. Què més? Ara te posaràs front d'ella, pegaràs 3 vots a ràbia i li diràs, en veu grossa i mirant-la, ferma la cara, calacatapum putalapi, abracadabra saraba, i al punt, lleugera com l'aire, fugirà l'endemoniada. Calacatapum putalapi, abracadabra saraba. Que manien les paraules de lo manco mitja vara. En fi, ja estic previngut. Ara me'n vaig i... Relaxa! És ella! I està mirant-me! També ha sigut mala pata. Vaig a provar. Ara lo altre. I ara la fórmula màgica. Ara lo altre. I ara la fórmula màgica. Com les paraules no m'eixen i com la prova me marra, sols queda escapar a córrer, que és el remei que mai falla. Ja no puc més! Volgué lançar a morir-me, que seguint així patint un i altre dia. Me fugen com de jove sanguinària. Si poguera, la gent me desfaria, perquè sóc de l'infern, perquè sóc del dimoni, perquè estic maleïda. Quan ja en res confiava, quan perduda i ofegada, per l'odi i per la ira, maleint terra i cel i odiant al món, a
amb l'ànima vençuda i desfallida. Rastrejant com mil set, jo m'acostava, buscant ansiosa l'ocasió propícia de venjar en els altres la desgràcia tremenda de ma vida. Escolti unes paraules que sonaren com himne d'esperança i d'alegria. Aquell gran sant que feia tants prodigis, aquell que si em podria llevar-me de les garres del dimoni, tornar-me meu, donar-me nova vida. I parlaven que havia promès vindre, que pront hi arribaria. I el meu cor sobrefolla l'esperança i de nou vaig saber que és l'alegria. Sí, sí, aniria en ell i de genolls plorant li plegaria. I ell, compassiu al veure ma desgràcia, segur que em curaria. Més, ell no em mourà mai, que al acostar-se l'ocasió decisiva m'agarren dient detenen i una veu s'enquencilla. No t'ha de veure mai, no t'ha de veure, seguiràs maleïda. I em gire i veig entorn meu els dimonis i en mi mor l'esperança i l'alegria. I ells riuen i se burlen i m'insulten al veure de nou trista. Ah, que ja no hi ha esperança per a mi, que ja no té consol ma pobra vida. Els diables me tenen ben subjecta, encara qui s'espia més m'obliga. I els sospirs del meu cor se tornen rialles mentre el cos tremola tot ple d'ira. No, no soy yo que parla, es el diable que per dins me domina. No, no m'atormenteu-vos les ungles, no me feu patir més, oh trista vida. S'acosta gent, me'n vaig, no vull que em vegin, jo sóc la maleïda, vindrien a ajuntar-me, si saberen com dolç els indigna. Crec que això ha de ser bon jo per al sant pare guardar. Vull fer el recebiment a tota solemnitat per a que veja que així també sabem estimar les altres virtuts del cel que en ells s'han posat. No pensen tot el mateix. Per qui ho dius? Està ben clar. Per Hilari, no és això? Sí, senyor. No el facis cas. Presumint de modernismes i de ciències infernals. A mi m'endueix el dimoni poc manco de socorrat. Crec que tracte del diable. Lo que és un pobre ignorant, sense 13 ni 14, del qui més val no fer cas. Pues no vol de fra Vicent ni escoltar-lo anomenar, perquè ignora per complet tots els prodigis que fa. Sols que recobren l'oït, uns que trenquen a parlar, paralítics que caminen, enemics reconciliats, judeus arrepenedits i fills morts ressuscitats. I això no n'hi deu, sinó a montons, amb llars, alguns tan extraordinaris com este que Felip va contar. Se trobava fra Vicent en Morella predicant i anà a hospedar-se a la casa d'un cavaller principal, home molt digne i devot, més també molt desgraciat, perquè sa muller patia de locura, atacs tan grans que a la família tenien un sobresalt constant. Passaren els primers dies i no repetint l'atac. Marit i muller cregué que allò s'havia acabat. Més un matí en el que el marit cap al sermó s'havia anat, mentre la dona es quedava posant a fer el dinar, torna l'atac de locura, tan violent que agafant un fillet seu que tenia, el degollà i el trossejà, posant al foc alguns trossos en després. Quan el marit de regres a sa muller preguntà si estava ja tot a punt, inclús el peix que era el plat que per a Vicent Ferrer li solien preparar, la dona assentí. A més d'un plat de carn, del que havia també reservat per al sopar, la mirada de la dona feu algun sospitar. Alguna nova desgràcia, que al saber la veritat, xecant en gemecs i crits, no resistint cor tan gran. Fins a Déu, en son deliri, el desgraciat acusà. De què m'ha servit, gemia? Tantes almoines donar i reben la meua casa a qui tots tenen per sant, per a que aneu
així es porte, en mi, que sóc bon cristià? I les llàgrimes caïen abundants per son semblant, i gens en febre gemia, sens consol, el desgraciat. Sabedor al punt l'apòstol del fet, acudí a l'instant. I anant just al pobre pare, tingueu feu en Déu, li parla. Ell, que us donà este fill, vos el pot també tornar. Si adeu el seu vostre pit en esta afició tan gran. Dels que allò estaven així presents, els trossos del pobre infant caigué de genolls en terra i alçant el xaroal així trencaren els seus llavis en oració suplicant. Bon Jesús, fill de Maria, rei del món i Pare Sant, feu que retorni a la vida aquest innocent infant per a honor i major glòria de vostra gran majestat. I tot seguit, a l'esclat, dels que allò estaven assimilant els trossos de carn dispersos, anaren-se al punt juntant. Esborraren les ferides, es quedà tot net de sang i renaixent a la vida aquell cos inanimat, sossut, lentament s'obrien, mirant amb un dolç encant. Tornà la sonrisa als llavis, son pit de nou alenar, i alçant-se, ell llança a sos pares, que plens de goig el besaven, al mateix temps, reint i plorant. És meravellós. Sens dubte, A mi fins m'ha fet plorar. Ves-te per un aprenent. Jo faré coses més grans. Hilari havia de ser. Torna a la boda a ficar. supon que vindràs a rebre. Tan sols per curiositat. Bé sabeu que no crec ni en els milagres ni en els sants. Per a mi sol va la ciència. Este home està condenat. Després d'això que has oït, I qui em diu que és veritat? Hilari, si encara dubtes, escolta atent este cas. No l'he vist, no me'l contaren. Fue a mi a qui li passà. En ans encara de vindre a este poble. Farà per ara 2 anys. I vivint allà, en València, on vaig néixer, un dilluns, a primera hora, estava encara en lo llit, quan sus pes quedava un pit per veus que entraven de fora. Moguda per la sorpresa, escoltí uns moments molt breus, perquè prompte aquelles veus me feren alçar de pressa, al dir-me que aquella gent anava en el Pare Sant, de qui se parlava tant, el valencià Flavicent. Palpant per parets i portes, m'acostí més vanament. Siga des de naixement, tenia les vides mortes. De prompte, sentí que el cor cremant-me com una brasa me dia: «És Vicent, què passa? Ves, prega-li la claror». I alhora, contenta i trista, alçant tremolant la veu, xillí: «Fra Vicent, doneu a Montsús la vista». I perduda entre la gent, deixant-me dur adelant, seguia ma veu pregant: «Que veig a Pare Vicent». De prompte, com si del cel, dins de mi un àngel parlara, vaig sentir que una veu clara me dia: «Complix Canel». Al moment, trencant en plor, els ulls s'obliguien anhelants. Cert era, en aquell instant entrava en esta claror i vaig veure el fred blavís fermós com mai l'ensomiaria. La terra, per a mi era feta idíl·lic paradís. El bosc, remorós i ombriu, l'encís de l'herba bledana, l'horta tan rica i galana, i la neu, que és font i és riu. I vaig veure tant la branca als seus cels de matí, i les flors en el jardí, i la lluna clara i blanca, i afanyoses fent la mel. He vist anar les abelles, i ja puc gosar com elles, del mar, la terra i el cel. Més res, tot això va ser juntant lo que el cor sentí al veure davant de mi al Pare Vicent Ferrer. Per veure la claritat d'aquella dolça mirada, donaria altra vegada la vista que ell m'ha donat. darrere això, qui no creu? Sols els comptes que he esperat. Si ho dius per mi, m'arreu, sent dubtós i dubtant, confiant més en la ciència que en eixes coses de sants. Aquí està, més conegueu, sols tota la veritat.
i pot ser que no tardem molt en poder-ho demostrar. Sí, fes lo que se t'antoixe. En tu no se pot parlar. Això va ser fins el dia que em dóna per agarrar el llibre del dimoni i mane fer-lo cremar. Més, sabeu què tarda el pare? Això crec, i no és estrany. Sabent que la gent a voltes no el deixa ni caminar. Mira, Colau, vos seria que ara deixar-li el pas per si l'endimoniada va fer-li algun desbarat. Home, i m'ho dius a mi, pues sí que n'he aviat. Jo no avorreixo els diables. Tu vas com a autoritat. També això és un bon cotxot. Vinga, no sigues covard. Mira que si vas, l'autoritat va quebrar. Està bé, que t'acompanyen i no et passes més de pregar. Ai, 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 que me muic, agarreu-me. Què fas? I la llei. Digues, què el passa? Que estic molt mal, dic de tindre dins de mi, renyint lo manco de gats. Dugueu-li un poc d'aigua. Aigua no, que em senta mal. Si acaso un poquet de vi. Feu-li aire. Et passa ja? Ara va calmar-me un poc, com que estàs tu al meu costat. Però que mal gust que feia, i que mal que m'ha pegat. Què vols dir? Que he tret del llibre un misteriós preparat per a fer que me volgueres. Com abans m'has despreciat i em prendre la cullerada, ja te tinc al meu costat. Ara que de poc me muic. Estàs folla de matar. Cada volta estàs més gàbia. Neci! Caram, això es veu que la recepta m'he degut equivocar. Mireu, ja ve francès. Que Déu vos guarde, germans. Bon pare, jo en nom del poble em compreu manifestar la satisfacció sentint al veure-vos arribar. De quan soc i represente, dispongo sense dubtar. Gràcies, en el nom de Déu, per tan bona voluntat. Ara, com tots els que estem, desitgem en acceptat escoltar vostres paraules. Jo m'atrevisc a pregar, com tanta vostra indulgència que nos parle un instant. Sentiu-vos vostre desig. En veritat, me complau. Més no vulgueu escoltar-me, per si fa més bé o més mal, sinó perquè parle en nom del Déu que ens ha creat, del que morí per nosaltres, del que ens ha de jutjar. A casa aquell veí no li interessa escoltar? Perdoneu-lo, fra Vicent. Es tracta d'un descarriat que es van agreure d'incrèdul i esprit despreocupat. Sent en realitat tan sol un desgraciat ignorant al que lectures nocives li trastornaren el cap. Com a curiós, ve tan sols i ha promès no fer-li cas. Pues no li tente a Déu, que és negoci malaurat. És un perill tan gran jugar en foc, està l'infern tan prop del que ha pecat, i en lloc de repenedir-se, es va fonant més i més en lo mal. L'infern, que prompte es diu una paraula. Me sabeu pensat bé, volguts germans. El patiment sense fi que representa, el suplici infinit, el mal tan gran. Si ho pensareu, germans, mai pecaríeu. Escolteu un instant. En Llombardia vivia un gran senyor, al qui la mort un dia li esquea el pas. Se n'anà a l'altre món, deixant dona i amics molt congoixats. Com sa bona muller amava el món, per ell no es cansava de pregar. Per més que justament també pensava que havent sigut en vida més que mal, per què de bé hi aprofitaria si estava condenat? Fon consultat el cas a uns migromàntics, els que després de més i més pensar, decidiren manar un escuder, amb lletra i mitjos, per allí arribar. L'escuder Xabrerol, que així li diuen, més que es feia resistent, al fi acceptar. Al pobre no li feia gens gràcia això de tindre l'infern que anar. Quan per fi ja acceptar, feta la carta, li donaren un gos negre i molt gran. Més 3 consells. Primer, que no es senyara, que el nom de Déu no fora anomenat i que estant en l'infern tan sols parlara amb l'home aquell i amb el porter si a cas. Cavallant el gos com una fona, prompte fon en l'infern i al punt cridar, i a l'eixir el porter i dir l'encàrrec el deixaren entrar. Després d'anar i vindre, per fi l'home en bella cambra a son senyor trobar, sentat en sa cadira havent bon llit, pues no estava tan mal. Oh senyor,
ma senyor haurà alegria tal com jo vos he trobat. Xabrerol, tot és foc. Si tu saberes, l'escuder que me cap. Demanar, doneu-me lletra. Per a què? No, no cal. Doneu-me-la, senyor. Jo vos ho pregue. I assentint el senyor, movent la mà, sacudí la suor sobre el braç tendre de l'escuder i al punt se li secà. Pots portar-li esta lletra a la senyora. Quina dieu, senyor? El braç cremat. És horrorós. ¡Qué por! Sols d'escoltar-lo i estic tremolant. Fugim, l'endemoniada! Apel·lem-la! Tingueu-vos un instant. Vine, Hilari. Què fas? No sigues tipo. Però si és que no puc, i em va rapar. Pensa bé lo corregut. Encara és hora. És un avís de Déu. Aparta't ja. Quanta gent! Com me miren! No em mateu! Jo no vos vull fer mal, sols vull curar-me. No tingues por. No fuges. Vine, acosta't. Qui eres tu? Del que aduixes se tracte. Soc ministre de Déu i en nom de Déu te parle. ¿Eres tú? ¿Eres tú? Yo te buscaba, pero no puc. No em deixen els diables. Saben a lo que vinc i ells me subjecten. No volen que te parle. Jo sóc de Satanàs. Es pot per força. Jo de calar-me. Tot i a fi les tren que em mataria. I jo, tot i també, sóc dels diables. Oh, pobra desgraciada. L'hora és ja de que ton martiri acabe. Vine, acosta't ací. Jo, en nom de Déu, vull de ton mal lliurar-te. Jo no te puc sentir. Deixa'm anar. No busques tant en mi que ells en mi manen. Malèixia és tu el que t'envia. Deixeu, no parla ella, sinó els diables. Jo no ho dic. Jo sí. Dona'm una arma. La clavaré en tot pit. Jo vull complaure't. Doneu-li-la al moment. Però tingueu present. Fes-ho, te ho mane. Ara ja és meua. Sí. Què és lo que esperes? Perdó, perdó. No pot més que els diables. Aneu-se'n d'este cos, junt a l'abisme. En el nom de Déu, vostre poder s'acabe. Fugiu d'ací, en supervida raça d'espírits infernals. Jo vos ho mane. Ja el dimoni es quede tu. Ja ses cadenes trencares. Per la divina clemència, ja eres lliure. Gràcies, gràcies. L'agraïment del meu cor pel gran bé que me donareu. Jo he de mostrar-vos volguera, però no trobe paraules. Des d'avui, jo vos promet sols un deure d'imposar-me. Orar com bona cristiana i borrar tots els meus faltes. Gràcies pel gran bé que me fareu, fra Vicent. Déu vos ho pagui. Les gràcies tan sols a Déu, que generós com mon pare, mai es nega a concedir lo que a fe se li demanen. Resten ja i siga esta creu ton arma contra el diable. Germans, cuideu obres i paraules, que l'enemic està prompte per a nosaltres ficar-se, d'amarrar-nos com esclaus i dur-nos al maldit antre. No, pues això sí que no. Jo no vull que el dimoni es tracte. Pare Vicent, jo ja sé que no devíeu mirar-me. Després de tot el que parli, sense-me, un dia i altre. Estava jugant en foc, però jo no vull cremar-me. Per això, humil, de genolls, arrepenedit de veres de totes les meues faltes, vostre perdó vos demanen. Vaig ser un tros d'adoquí, un rossí, un pou de nafres, més aquell hilari ja mort, i des d'avui naix un altre. Prop anaves de l'infern, prop estaves de cremar-te. Més has arribat a temps de ta perdició lliurar-te, escoltant la veu de Déu, que per mi és digna cridar-te. No tornes a pecar més, no tentes al cel, no faltes, mira que t'has de morir, pensa que pots condenar-te. Que a tots Déu vos beneïsca. Com jo ho fas, en el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Hilari, ja pots alçar-te i pensa que algú així està plorant per tu i esperant-te. A mi? Ah, ja sé qui és, la Quiqueta. Jo em desmaie. Tinc abans, senyor Mateu, este llibre, li'l regale, i no deixe quan el creme de dir-me-lo per alegrar-me. Home, per fi arriba l'hora de que el servei se t'aclare. Ara llameu-vos, Quiqueta.
sempre et vol dir, més és que antes en les teues bruixeries fes olor de diable. No me lo menes, xiqueta. Està bé, te diré Àngel. Pare Vicent, vostra fama ni s'exagera ni es debades, que apenas ja heu arribat per 2 milagres, llorant un cos del dimoni i convertint de 2 ànimes. Déu siga en tot beneït. Entrem en el pobre pare. Un moment, i estiguin-se en ans del públic amable. Públic amable i discret. Les virtuts de nostre sant heu vist en este milagre que acabem de presentar. Més que no nos quede de sols l'eufòria del final, ni el record d'unes xapotes, en gràcia més o menys gran, sinó la figura extensa del més gran de nostres sants. L'exemple viu de sa vida, sa paraula angelical, en ses sants febors de Déus i els flames de caritat. Tingueu-lo sempre present, sigau o no valencians, en vostres preus i oracions, en vostres dols i quebrants. Ben segurs de que en el cel tindreu un bon advocat. Públic bondadós i atent, el milagre s'ha acabat. Sols falta que tots a una diguem ara amb veu vibrant. Visca Sant Vicent Ferrer, glòria i gos dels valencians! Visca! I ara, un bon aplaudiment que no ens serà accés del mal per als xiquets del milagre, si és que el milagre agrada. Això ha sigut la representació del miracle d'enguany titulada La dona endimoniada, en arreglo al següent repartiment. Tonica Eva Alcañiz Ortiz. Catalina Ángela Ort Cervera. Pascualeta Elvira Cano Bañón. Lai Elías Pacheco Izquierdo. Felipe Nicolás Pacheco Izquierdo. Colau Mateo Samper Macaní. Mateo Eduardo Blesa Arnal. Hilari Lucas Campos Catalán. Ancheleta Isabel Peset Albi. Kika Amparo La Cruz Escamilla. La endimoniada Isabel La Cruz Escamilla. En el papel de San Vicente, Lucas Pacheco Izquierdo.